El barri de Santa Catalina està a punt de perdre un edifici que data de 1916. Desapareixerà malgrat les demandes de protecció que han fet ARCA, el Col·legi d'Arquitectes i el d'Arqueòlegs. La normativa urbanística permet construir sense preservar la fisonomia que caracteritza aquest barri cada vegada més atractiu per als residents i per als turistes. A final de la legislatura passada, el Consell havia suspès fins al 10 d'agost la llicència d'obres que pretenia demolir aquest edifici de principis del segle XX. L'objectiu era protegir-lo pel seu valor patrimonial, però l'esbocament ja ha començat. Aquesta cantonada arredonida tan característica del barri de Santa Catalina desapareixerà. És un dels molts elements arquitectònics típics d'aquest barri que no té una normativa que pugui garantir la conservació del seu patrimoni històric. Fa 10 dies a la Comissió de Centre Històric de l'Ajuntament de Palma, tant el Col·legi d'Arquitectes com el d'Arqueòlegs i també ARCA varen votar a favor de la seva protecció, una opció que no varen defensar els representants polítics. Aquesta pèrdua ens ha de servir per salvar tota la resta de Santa Catalina. Hem de prendre, perquè Santa Catalina és un actiu econòmic a la nostra ciutat. És una font molt important de recursos si la conservam. Si la destruïm, com s'ha donat aquesta passa avui, llavors no serà una font de recursos. Hem de prendre i que aquesta sigui la darrera pèrdua. Així, l'empremta arquitectònica d'aquest edifici s'esborrarà de Palma, ja que l'Ajuntament ha donat avui la llicència d'obra del nou edifici. La situació jurídica i tota la tramitació que havia fet l'anterior equip de govern no ens donava marge per poder reflexionar damunt d'aquesta llicència. La normativa actual permet la volada sobre la façana a partir del primer pis i també incrementar considerablement l'alçada de l'edifici.